hi ha una cosa que t'ensenyaré ara que tu no has vist. Que per cert, el Discord el podríem tancar ja, no? Ja, el que han dit abans pel xat també, sí. El que han dit? Que hi ha un altre equip. Sí, no, però hi ha una cosa que tu no has escoltat, perquè abans ho hem comentat, i que no només tractarà sobre aquest jugador. Aviam, anem a fer una mica de recapitulació. Vale? Que de fet, per fer una mica de recapitulació podríem obrir a l'Instagram. Ara flipareu. Podem obrir el nostre Instagram. Hòstia, han guanyat 24 seguidors a l'Instagram. Sí, no, és espectacular. Ai, se m'ha anat la pantalla. Qui no ens segueixi a l'Instagram, ja sap. Aquí el teniu, vale? Aquí tenim l'Instagram, vale? La setmana passada, va ser la setmana passada això, no? Sí. Passarem la música, li vam cantar el Sense Tu a Aleix Garcia. La setmana passada, que va ser just el dia després de la... No em diguis que ha penjat una història amb la cançó de Sense Tu. No! No. Per cert, vam instar a que li comentéssiu a Aleix Garcia que no marxés No, té com 200 i pico likes. a la foto aquesta. Mira. El comentari amb més likes, Tribuneros de Montilivi, no marxis, 218 likes. Sou uns màquines. I Fabrizio, que està aquí, 30 likes. Qui és Sou uns màquines. Qui és Fabrizio Romano? Però després, mira, el CEO, no marxis, quina temporada, tal, no sé què, la gent comentant-li, saps? Vale, dit això, recapitulem. Aleix es fa quasi oficial que marxa al Bayer Leverkusen. Que estava molt avançat. De fet, surt aquest tuit de Florian Plettenberg. Platigol. Es diu Platigol, no sé Plettenberg, no sé qui és. Negotiations in final stage now. Que Aleix Garcia firmaria un contracte fins al 2029. Hòstia, 5 anys, Correcte. Que el transfer fee, o sigui, el preu del traspasso seria 15-20 milions, que això ja ho sabíem. I que està ja com avançat. Vale? El jugador de 26 anys esperant per la llum verda. ¿Vale? Ahí. Però el West Ham entra en la puja por Aleix García. El conjunto inglés dispuesto a pagar 16 millones por su traspaso y 4 kilos al jugador. De sou, no? No sé si de bonus, de sou, però clar, o sigui, aviam, per convèncer un jugador que vingui al teu equip que no juga a la Champions, quan ja té una proposta d'un equip que juga a la Champions, cuidado, perquè l'has de convèncer amb pasta, saps? Què foton? Bona foto, sí, la veritat és que sí. Bueno, 16 millones por vez de los 4 millones que caerían a manos de Aleix, tentando aún más si cabe la posibilidad de marcharse a la Premier League. No, 4 milions en plan té. No sé si és bonus o de sou. Aviam, jo entenc que és a més del sou, saps? Cuidado, 4 milionets d'euros, cuidado, fas moltes coses amb 4 milionets d'euros. Sí. Fas moltes coses amb 4 milionets d'euros. Que me'ls doni Vinicius. Cuidado, no, sí. Que ens els donin a nosaltres per aquí fer el setup i tal, no? Que cuidado que estem movent coses. A partir de ahí será el centrocampista quien tenga libertad de decidir. Pero, i això ja és una mica fumada porro també, el Borussia de Dortmund quiere a Aleix García. Venga, aquí tothom vol a Aleix García, toca't els ous. No sé qué, tal, talentoso centrocampista, no sé qué, que sí, el Rally d'Itàlia, tu. Con este nuevo capital, tal, no sé qué, una pelea alemana por Aleix García. Ara el Borussia també vol a Aleix García, i el Borussia sí que juga a Champions. De fet, finalista de la Champions. Cuidado. Però és que no acaba d'aquí la cosa, i això és el que tu no has sentit. Programa tot cosa. A la que es más buena que Heidi, se lo baja la empresa comilla, se lo baja las manos de los... Que no sentís. No l'està sentint la gent. Vale. Però la podem posar, la música està guapa. No. Espera, bueno ja, però és que vull que acabi ja això, saps? Que no te la pots menjar. Llámanos. Venga, llámanos. Llámanos. Venga, tira, collons. Vinga, total... Futbol, que l'oferta econòmica segur que és molt important respecte al Girona, però que el West Ham no jugarà competició europea. Sí. Parlant del West Ham, I per tant, et trobes davant la possibilitat de jugar Champions. Cuidado, no sé el que es diu. Aleix García algun cop a la seva vida, jo crec que no. No. No, doncs... No, perquè no va arribar a jugar tampoc amb el City, almenys no em consta quan va estar allà, sinó... Aquest, perdoneu una cosa, Aquest és Eduard Solà, és el pare d'en Nil Solà. No, si no era amb el City no hagués jugat a Lliga de Campions. Clar, aquest és un tema
que ha parlat molt a l'entorn del Girona i sobretot que té molt present Cuidado, el director esportiu Quique Cárcel a l'hora de convèncer jugadors que es quedin perquè rebin ofertes d'altres clubs. Ara el Girona té aquesta força, diguem, de jugar a Lliga de Campions la pròxima temporada i que és la força que vol presentar el Girona davant els jugadors. Ja, però a la vegada potser al Girona també li convé l'operació, és a dir, que el West Ham... quina és la clàusula de l'Aleix Garcia? La tens present? Està entre 10 i 15 milions d'euros. 10 i 15 milions d'euros. Pues no es deia 15-20. Bueno, és que les clàusules mai s'han acabat de saber mai dels jugadors del Si és Girona. per 10 potser no et surten a compte, però si és més 15-20, bé, en tot cas el Girona li pot interessar. Hombre, 15-20. Ya es una otra cosa, claro. 15-20 estamos hablando de un jugador que llegó libre en el 2021. Sí, correcto. claro. Bueno, Pero es un jugador Una cosa es que siguin 10, una altra 15 que deia el... también era indiscutible Oriol Romeu hace un año en el Girona y Bueno, que sí, tuvo va. la capacidad el entrenador y la dirección deportiva pot de avançar. encontrarle una... Tinc present la frase de David López, que és que l'any vinent la plantilla no ha de ser igual, ha de ser millor. Si se te'n va Aleix Garcia... Espereu, no hem d'escoltar tot, només hem d'escoltar una coseta, I al final després diu una altra cosa que va relacionat amb el que hem parlat abans amb l'Aina. Per la millor té una dificultat que haurà de resoldre el director esportiu, òbviament. I en aquest cas, deixeu-me dir que Quique Cárcel sempre ha estat a favor de fer una gran venda. Aviam si aquest any és la de l'Aleix Gran Garcia. L'any venda. passat, per exemple, va haver la de Santi Bueno, que la gent tampoc se'n recorda, però va ser titular indiscutible, i quan va marxar Bueno, Oriol Romeu i Tati Castellanos, i en canvi el Middlesbrough no ha jugat gaire. El Middlesbrough no. Ai, perdó, el Wolverhampton. Que valgui el mateix o aproximadament el mateix Aleix Garcia que Santi Bueno és una altra de les coses que no s'entenen. I deixeu-me dir que també dependrà si Aleix Garcia va a l'Eurocopa. Clar, aquí també es pot plantejar que el Girona esperi per si Aleix Garcia fa una bona temporada a l'Eurocopa. Segons ens han indicat, segons sembla, no és una operació que hagi de ser imminent, però sí que es tenen en ment Aleix Garcia, que ara està concentrat amb la selecció espanyola i també el Girona. Però el West Ham ja pagarà la clàusula de rescissió, imagino, no? És a dir, el Girona, per tant... No hi haurà molt. Fins i Vull dir que Pero el puedes Girona... pagarla 10, 5, 15 más 5. Espera, Claro. Bé, el segur que sí. sí sembla evident és que sigui el Leverkusen o més probablement el West Ham. Aleix Garcia no jugarà la temporada vinent al... Bueno, no dejes nada. No, tampoc no... no. Ell tampoc ho té del tot clar, Ell tampoc ho té del tot clar, Cuidado. No ho té clar, Ens vam despedir d'ell i no ho té clar, Aquí hem d'apretar, gent. Hem d'apretar, Aleix té lo dels vídeos activats o no? El que se'ls hi poden enviar vídeos? Aquí hem d'apretar, No ho té clar Aleix Garcia, Tornem a escoltar. Aleix Garcia no jugarà la temporada vinent No ho té clar, Bueno, no dejes nada. No, Clar, és que aquí se sent un... Bueno. Se sent com un... Bueno, tranquil, saps? tampoc no... no. Ell tampoc ho té del tot clar, Ell tampoc ho té del tot clar, Ahir l'Oriol Domènech deia que justament per això que comentava la Sònia, que té tot el sentit del món. Et donen molta pasta, però... Vaja... No ho té clar, Aleix Garcia. Li podem fer un vídeo a Aleix Garcia? Quan som ara mateix en el directo? 78. 78 persones en el directo. Li va enviar alguna cosa ja i crec que no ens va acceptar, No ens va acceptar? Aleix Garcia. Li vam enviar alguna cosa? Li vam enviar alguna cosa. No ens ha acceptat, No ens ha acceptat Aleix Garcia. El missatge li pots enviar. Li enviem un... O li tornem a comentar alguna cosa? Un altre cop? Un altre cop? Què busques? Què busques? No se li pot enviar. No ho té clar, Aleix, Podem anar tots en aquesta publicació d'Aleix Garcia i aquí on posa no marxis, que és, Hashtag, que és el comentari amb més likes. Hòstia, que hi ha gent comentant aquí. Posar no marxis, t'estimem. Aleix Capità no marxis. A què hashtag? Tothom. Aleix Capità no marxis. Podem posar això, sisplau? Tots. Me puc respondre a mi en el meu propi comentari? Sí. Sí. Responder, vale. S'està responent aquí baix, perquè ho veieu. Aleix Capità, si sé escriure, no marxis. Bueno, ningú ho ha fet amb accent, però vale. Sense accent? Da igual, la gent ho ha ficat sense accent. És que jo explico bé. Aleix Capità, no marxis. Vale. Està aquí ja, Podeu anar tots a posar Aleix Capità, no marxis responent al nostre comentari? No ho té clar,
Ho podem tornar a escoltar? És que això ho vaig escoltar ahir per la nit i cuidado, Ho podem tornar a escoltar? Probablement el West Ham, Aleix Garcia no jugarà la temporada vinent al... Bueno, no dejes nada. no? No, tampoc no... no. Ell tampoc ho té tot clar, Ell tampoc ho té del tot clar, Ahir l'Oriol Domènech deia que justament per això... No ho té clar, Si ell no ho té clar, jo tampoc ho tinc clar,